Doncs bé, tenim a l'estudi la que alguns consideren la mare de tota una generació, però nosaltres preferim considerar-la una germana gran. Sí, que sempre té aquell punt més enrotllades, exacte. Sí. Si encara es falten pistes, és productora de televisió i dirigeix càstings. Que dit això, jo crec que... Qui deu ser? Però per sobre de tot això, és la directora de l'Acadèmia. Ui. Com si hi haguessin moltes acadèmies en aquest país. Per tant, no dic una acadèmia, dic l'acadèmia, perquè avui a l'estudi ens acompanya la Noemí Galera. Ole, ole! Benvinguda, bona nit, bon dia. Bona nit, com esteu? Molt bé. Camina, da un paso al frente y respira. Es un regalo. Noemí, tenia moltíssimes ganes que vinguessis al programa. No deus poder dir el mateix. No, jo tenia moltes ganes de venir, però no coincidíem mai. És veritat, és veritat. Quan em volíeu, jo estava a l'acadèmia, i els horaris de l'acadèmia són una mica marrades, heavy. És que tot i el Covid s'està treballant bastant. Ara ho comentàvem fora d'antena, amb les teletrucades, videollamades, els zooms... El puto zoom dels collons, que estàvem literalment dient paraulotes, blasfemant. Sí. Noemí, de l'1 al 100, com de fart estàs de la pandèmia i del teletreball? 200. Què és el que més trobes a faltar de la teva vida d'abans? El que més? El que més? Doncs veure els amics i tenir la llibertat de poder fer el que vulguis, viatjar... Clar, és que tu et queixaves molt d'ara de la part professional, dels zooms i tot això, i jo pensava, està vivint molt intensament això, de laboralment és un puto pal, però jo pensava tot el rato, és que jo el que més trobo a faltar és això, estar amb els meus col·legues sense pensar que podré matar la meva iaia en qualsevol moment. Sense tenir la sensació de que estàs fent alguna cosa malament, no? La veritat és que tenim molt, a casa tenim molt poca vida social, estem molt a casa. És que ha de ser així. I clar, jo trobo a faltar els meus amics. Ho podíem fer tot abans, eh? Podríem anar és curiós, a Tailàndia, eh? Ho teníem si tot, no ho sabíem. Però no ho sabíem. No ho valorava. És veritat, això, eh? Uno no sabe lo que tiene hasta que lo pierde. I era veritat. Que intenses que esteu, tots plegats. A veure, dèiem, tu tens la sensació que la gent et considera com de la família? Perquè nosaltres quan dèiem, ve la Noemí, parlàvem amb una familiaritat. Saps? Que és com... T'ho diuen sovint, això? Suposo que la gent que és fan del programa, sí. Els altres que no tenen... Si no segueixes OT, no saps qui sóc. O sigui que no... Home, molts anys a la tele. Bueno, sí. Programes de zapping. També depèn de l'edat, eh? Però, home, és agraït. És agraït i és xulo que la gent et consideri com de la família, no? Estàvem parlant de feina ara fa moment, del Covid i tot això, i últimament hem sabut que... Que tu estàs fent pràcticament de youtuber. Ja. De youtuber. No? Presentes el programa digital Esto relacionat amb tot el món d'Operació Triunfo. Hola, asquerosos, asquerosas del mundo entero, ¿cómo lo lleváis? Pues mira, nosotros bien, aquí, felices, preparando la Navidad, contentos con esto. Con esto porque hoy vamos a tener dos súper, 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 súper invitadas. A veure, t'hi veus com a youtuber o què? O és una cosa molt freda? Ens agrada més la tele amb els focus tradicionals. Jo la veritat és que no li hago ascos a nada, ja. I t'has d'emmotllar els temps i el que tinguis, no? Mm-hmm. I en aquest moment era una bona opció per veure, fer una mica de seguiment al que feien els nois i les noies d'OT, fer aquest format, no?, per YouTube i així també seguir una mica escalfant el tema. La veritat és que no em sento incòmoda, però la tele és la tele i tenir la gent en directe com estem nosaltres ara, encara que sigui amb mascareta, s'agraeix. I no només això, sinó tota la vida que hi ha darrere de la tele. Ara vas a les maquilladores, ara veus la productora, ara aquí, ara allà. Aquí. Tot això, a casa teva gravant vídeos de YouTube, no ho tens? No. El catering, no és el mateix. Ara no et creguis, Abans, quan jo vaig començar a fer televisió, sí que hi havia més catering. Ara n'hi ha menys? Sí? Què ho fa? Sí, què està passant? Sí. Abans hi havia uns caterings collonuts. Ara. Potser massa? S'està retallant. Sí, potser massa. Ens creiem Hollywood. I no. I s'ha hagut d'anar retallant pressupostos. Ja està bé, potser, llavors. Tot. A veure, anem a fer una mica de memòria, perquè justament fa un any el tema del coronavirus començava a planejar per tot arreu, no n'érem molt conscients. La sudava. I paral·lelament arrencava l'última edició que s'ha fet d'Operació Triunfo.
a la vida, díselo a la gente, dile al contratiempo que te contrarreste, díselo al mar con claridad. Suposo, és evident que diràs que sí, que és l'edició més estranya que has viscut d'Operación Triunfo. La més friki. Què? Com t'has sentit? Trista, en el fons, per has tot el que ha passat? Has pogut digerir tota l'experiència? Perquè, clar, entenc que l'experiència d'OT ja és una cosa intensíssima, però si a sobre és com aquesta, que deus estar ben marejada per tots els trasbalsos de l'edició, però a més pel cop, bueno, ha de ser horrorós tot el que deus estar digerint. Ara ja fa un any i la veritat és que el dia 12, que és quan es va fer l'aniversari, li deia a una companya de digital, a la Belén, li deia, ostres, és que ho miro i a mi em fa l'efecte que fa més temps. Fa molt. Perquè han passat tantes coses. Cert, sí, sí. Vam sí, estar sí. dos mesos fent l'edició i després un confinament que pensàvem que eren 15 dies. No hi ha més llamades. I després... continuar fent escalfant i que la llama d'OT no es perdés des de casa, feien programes des de casa, sí, i després sí, vam sí. tornar sense públic. Bueno, era tot molt... Bueno, va durar 6 mesos. I la veritat és que jo estic contenta perquè l'hem pogut acabar. Perquè va haver-hi un moment que dèiem... No veu dubtada, sí. Sí. Doncs ho deixem aquí perquè no és que no es pot. L'opció de tornar la tenia tothom clara, però sí que hi havia moments que cada un de nosaltres, en el nostre fuero interno, pensàvem, oh, senyor, ja veurem si podem. Suposo que recordes aquest moment, és quan expliques que s'ha d'aturar el programa, que s'han de fer les maletes i s'ha de tornar cap a casa. Esto no es el final, esto es un punto y aparte. Nos vamos a ir a casa. Sí. Vosotros no sois conscientes de lo que hay ahí fuera y es lo mejor para todos. En cuanto esto no se acaba aquí, en cuanto podamos, retomaremos el programa. No sabemos de qué manera ni cuándo. He pensado en ti más de la cuenta. Oh, quina cançó tan bona, per favor. Boníssima. M'encanta. Veu patir un moment per la salut mental de l'equip, dels concursants i tal, d'enviar-los cap a casa. Sí. Llavors, tornar us feia patir, això? Sí, perquè no saps... Clar, ells estan aïllats i de cop i volta tornen a casa seva, els hi dius, sobretot, intentat no mirar les xarxes, però saps que ho faran. Sí. I no saps com tornaran. I vam tenir molta sort perquè són una generació molt... Bueno, amb el cap molt ben amoplat i van tornar molt bé. I tampoc sabíem si algun d'ells en algun moment podia decidir, mira, doncs jo no vuelvo, em quedo a casa, no? Que... No vull... Perquè el tema del Covid i aquestes històries, però en un moment no us vau pensar que estàveu pervertint també una mica l'experiència del reality, que anessin a casa, entressin al Twitter, a l'Instagram... No, que... per això passa... Quan coincideix amb els Nadals l'edició, els concursants van a casa. Oh! Que això també és molt fort, el 2017 va ser fort. Clar, també. Això passa. I llavors és un dia, però en un dia tu tens la mateixa informació que... I clarament et busques a Twitter. O sigui que sí. Ja estàvem acostumats a això. Tu ets de llàgrima fàcil, Noemí? Sí. Sí? I en aquest moment que he posat, ho vaig passar força malament perquè no volia plorar, perquè... Clar, ells no eren conscients del que hi havia clar, fora. És que... No tenien cap referència, no havien vist cap imatge de les ciutats buides. Els hi vas haver de fer una introducció a la pandèmia. Sí, sí. Bastant mami, en aquest cas. Sí, germana sí. nostra, mami dels concursants. D'ell sí que sóc mami. L'altra és germana. Crec que és el moment que tremolava allò una mica el llavi aquest. Yo sé que esto no lo vais a olvidar en la vida porque es una experiencia única, pero me gustaría que cuando... os pregunten dentro de unos años, ¿volveríais a entrar? Me encantaría que dijerais sí. Y que no os sepa mal que os llamen Triunfito. Que no volveré, que no volverás, que después de un sol no te veré más, dime que es mentira. Que... Sobre això que dius al final, que hi ha vegades persones que han passat per Operación Triunfo que després els sap com una mica de... Sí. Que no els hi acaba d'agradar la paraula de Triunfito i no senten gaire bé. A tu et sap molt de greu, no?, quan això passa, sí. Que al final és com que renega del format, i no ho diem per l'Aitana, que està sonant ara, que no es malinterpreti, no. Que ens l'estimem molt, l'Aitana, tothom aquí. Sí, et sap greu perquè dius, ostres,
hem fet tot el possible perquè tu arribis on estàs. Clar. No? Sí que és veritat que passen per un... Són estadis que han de passar. Quan surten, tenen alguns d'ells una etapa de negació. Mata el pare, ojo. Sí, sí. I després tornen a dir, ostres, que guai, me lo pasé, sí, mm-hmm. És estupendo. I jo ja no m'ho prenc malament, però ja. Sí que hi ha un puntet, al principi et fa... Fa ràbia. Clar, perquè... Toca molts els collons i dius, me cago en la leche. T'he escollit el càsting, t'he fet de mare durant 3 mesos, per però favor. Cadascú viu les experiències de diferent manera i s'ha de... I també per ells és molt transversador, també és normal, no? Que per ells és una experiència molt heavy, I potser és el gentilici que no els agrada, triomfito. Bueno, sentir-se etiquetats d'alguna manera durant, ja des del principi, no? Durant molt de temps, ser triunfito per la resta de la indústria era están viniendo estos que nos van a quitar ja, aquí el parte del número quesito. I ara ja no. Si veus les llistes d'èxits i és que estan moltíssims que són d'OT. Molts d'ara i molts de quan vam començar fa 20 anys. Ara aquest any farà 20 anys de l'inici d'Operación Triunfo. Vale, per tant, la pregunta. És que ara es toca la pregunta. Torna Operación Triunfo, no, Noemi? Pues no ho sé. Chicos. Tot mentida. Aquest any ja està... Sí, juro, mira. Segur que tens allà uns whatsapps a Mantinet mirant dates de veure quan... No, Noemi, reserva't aquests mesos que no es dormirà. Ojalà. No, ja, no us ho puc dir perquè no, és que no ho sé. Està confiant. El que està clar és que a dia d'avui no es poden fer els càstings com els fem habitualment. Que tornarà? Jo crec que sí. Però ara jo crec que no és el moment, que hem d'esperar, no? Jo ara el que tinc en ment és, ostres, a mi m'agradaria fer alguna cosa pel 20 aniversari. Clar, perquè més quan veu fer 16 anys, crec que era... 15 anys vau fer el Super Reencuentro, un concert que flipes, ho va patar i va ser molt heavy. I de fet crec que es va dir després que va ser un dels incentius per dir... Sí. Ja ho teníem una mica encaminat, però si encara desperta les emocions com ho fas, som-hi. Ho tornarem a fer. Se vuelve a ser. Oh, és que per favor, és que... Pell de gallina. Si torna Operación Triunfo, t'agradaria mantenir el teu lloc de directora de l'acadèmia o ja ens comença a fer una mica de mandra? No n'estàs una mica farta. A mi no em fa mandra mai, OT. Mai. És fort, T'ha d'agradar molt un projecte, te l'has de sentir molt teu. Sí, jo disfruto molt. M'ho passo molt bé. Són 3 mesos esgotadors, que no veig a la meva família. Sí. Però és que és... Jo crec que és el millor... Clar, perquè a sobre no estàs tirant cable ni punxant càmeres. Vull dir, ets directora, m'entens? Cariño, si tú me vieras a mí subiendo, bajando escaleras todo el día... A veure, parlem com de jefe ets allà dins, és a dir... De l'1 al 10, quan manes? Quan manes? Manes gairebé més que el Tinet? Digues la veritat. No, sabem que sí. Els programes de televisió es fan amb un equip. Si no tens un bon equip al costat no, i no manes, jo no tinc la sensació de que mani res. Jo faig uns horaris, dic, hòstia, m'agradaria que vingués aquest senyor o qui pot venir, decidim, però ja tinc el Pablo, tinc la Vane, que és la productora d'aquesta última edició, tinc la productora executiva, que és la Verónica Pareja, i que són molts. Clar. Després hi ha l'equip digital, que és una de les parts... Són uns màquines. Bueno, són uns màquines. L'Albert Vico, la Irene Casulà i la Belena Gaynor són, bueno, lo más. I llavors ells també et proposen fer coses. Vull dir que és una feina d'equip. Jo no mano. No m'agrada aquest concepte de manar. Assemblea. Tampoco no pasemos, pero bueno. Però a veure, coses pràctiques. Dorms allà, tens un despatx, sí. A quina hora pots arribar i a quina hora marxes? Molt gran el despatx? No, els dies de gala dormo allà. Dormim el Pablo Wessling i jo, perquè després, quan acaba la gala i acaba el xat, és quan es decideix quines cançons es faran la setmana següent. I això, perquè les persones que no consumeixen OT estiguin una mica al loro, són tranquil·lament les 5 del matí. Pues sí. No les 5, però les dues tranquil·líssimament. Sí, les 2:30, i quan jo baixo del xat, normalment ja el Pablo ja ho té, comença a fer els edits de les cançons.
Llavors, tot això es passa als productors, jo me'n vaig a dormir i jo l'endemà a les 11 tinc el repasso de gala. Vull dir que... Es dorm poc, eh? Dormim allà. I el... jo no tinc despatx. Tenim una sala molt gran on hi ha diverses taules, i hi ha producció, hi ha el Pablo al meu costat i les auxiliars de producció. Sí que és veritat que una cosa que et caracteritza bastant com a directora de l'acadèmia és que normalment crees un vincle bastant fort amb els concursants, no? Vull dir, et veiem des de casa, no?, que us porteu molt bé i tal. T'emportes alguna vegada un sotrac emocional quan marxen, allò que a vegades potser arribeu a perdre fins i tot el contacte, o què? Com ho vius? Això em va passar a la primera edició. Sí. I em va passar una miqueta la del 17. És que el 17, eh? Perquè era una mica com la primera, com no? Com tornar a començar un altre començar. Cop, no? Però és que és un camí que toca que sigui així. És com els policies, que no t'ho has d'endur a casa. No t'ho has d'endur a casa, perquè a més no és just demanar-los que estiguin amb la mateixa intensitat que allà. Allò són 3 mesos que l'única persona que tenen, que veuen de fora és a mi, el Manu i els profes. Sí. A partir d'aquí ells comencen un camí i tenen la seva vida i les seves carreres. I no, ells saben que ens tenen quan ho necessitin, però no tampoc és just dir-los no me llames, no me dices. O sigui, és el que toca. Com quan un fill s'independitza, no? Doncs mira, bon fa sí. La seva vida, sí. Doncs és així. Ara ens has comentat el tema aquest de les trucades, dels whatsapps. Sabem, perquè hem vingut aquí molts triomfitos a xerrar amb nosaltres, sí, que hi ha grups de whatsapp per les edicions. Sí. En aquells grups de whatsapp tenen el teu contacte, t'hi posen, no tots com el profe que tampoc passa el seu número. No, tots tenen el meu telèfon. De fet, tenim un chat d'aquesta última edició que estem profes i el 16... I tenim un chat de profes d'aquesta última edició, de l'anterior, o sigui que... Val, però una cosa, tots aquests chats són chats que segueixen en actiu, rotllo que aneu comentant coses, no sé què, o són molt puntuals de... Ara el Juan Antonio ha tingut un bebé, felicitem-lo tots. No, i ja chat del 2017, jo no... no bueno, era per posar tindran, un exemple. No? Del... Mira, l'última vegada que va estar en actiu va ser el Nadal amb els de l'última edició, que estem profes i alumnes. O sigui, per felicitar el Nadal. Sí. Vale. I llavors, una altra pregunta que jo et vull fer, que sé que no sé si t'agradarà respondre, però... A veure... Hi ha algú que quan estiguessis dins de l'acadèmia us portéssiu superbé, hi hagués una connexió espectacular, no sé què, i a fora de cop i volta... Ja comencem. Fos diferent, no, perquè això és una mica efecte campaments. Jo crec que és diferent quan estàs dins d'OT que quan surts la relació deu canviar, o al revés, que dins de l'acadèmia no canviéssiu de tal i a fora de cop, millors amics. Al revés, sí. Al revés, noms. També potser perquè, depèn del concursant, a vegades, Noemí, no? Està menys temps, llavors tampoc pots crear no menys amb temps, altres. O... És que, clar, ells allà estan sota molta pressió. Clar. Llavors, lo de todo se magnifica és tal qual. O sea, no hay nada más real que eso. Però sí que hi ha alguns amb els que dius, hòstia, és que l'hagués matat, l'hagués agafat del coll i l'hagués estampat. O sigui, jo hagués estampat el Cepeda, per exemple. Moltes vegades a mi em treia de polleguera, deia, per favor, este tio. Però en canvi és ara, no? Jo l'adoro. O sigui, però sembla... perquè no li has de fer de mama, és que és un tema això, eh? Clar, som col·legues, la Maria Escarmiento, som superamigues. No dic que em caigués malament, eh? O que tingués... De fet, només recordo així heavy de dir lo ahogo al Cepeda. Pobre. Però ara, vamos, és que almenys un patates és encantador i tenim molt bona relació. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per...
És que estic amb les preguntetes que no paro, eh? Però que maca a mi cançó. Hi ha una cosa que m'intriga molt sempre que veig OT, sí? Que és les persones que són catalanes que hi entren, moltes vegades s'us escapa de vegades parlar-hi en català. I al Manu i a mi, i al Capde, i a la Laura. Les persones, però clar, amb el Manu ja el coneixes, llavors ja entenc que fora parleu en català. Però, sí, per exemple, amb el Miqui o amb l'Alfred, persones que són catalanes, un cop fora de l'acadèmia, la relació que teniu, parleu en castellà o en català? És que és en una català. Cosa que m'intriga. En català. Sí, oi? Sí. Que guapo, eh? Que guapo. Que guapo. En català, sí, clar. És fora, sí, és fora el tema, bueno, el bilingüisme, que em fascina. Bueno, és una meravella. Sí, ja m'agradaria ser bilingüe amb altres idiomes també, home, o sigui, pues sí, si pogués. Hòstia, amb parlar amb anglès. Amb anglès. Tenim molta sort, sí, sí. No, alemany, que l'anglès està molt vist. No, vist el periodista aquest que, sí, que ho fa amb les cròniques amb 7 sí, idiomes. Sí, des del Capitoli, en castellà, abans et fa en anglès. Quina gòbio, quina gòbio. Hi ha gent per tot. A veure, si torna a Operación Triunfo, qui ens ho ha de presentar? Qui, si una carta. Aquesta és la pregunta del millón. Imagina't no que... No tinc ni idea. Que aneu just de temps i en Tinet et diu... Noemí, presenta-ho tu. No, ja, jo no, presentadora, no. No passa res. No, ja et dic jo que no. No, no t'hi veus? Però ho faries bé, no? No, t'hi veus. Ha de ser algú que sàpiga i que és un transatlàntic, eh? Clar, una cosa clar. És l'acadèmia, el dia a dia, 24 hores, que tens càmeres que no te n'enteres i tu vas funcionant i estàs fent la teva feina. Uh-huh. I una altra cosa és una gala en directe, que saps que hi ha molta gent que t'està mirant i que has de fer entrevistes... És una feinada. És una cosa molt clau també perquè funciona el programa, no? Clar, sí, sí. I el Roberto ha deixat el listón molt alt. Molt alt. El Roberto és meravellós. O sigui que no tens cap nom d'algú que pensis que... No. I aquell càsting no el fas tu, el de presentador. No. Llàstima, eh? Ara que ens començaran a caure... I me n'alegro molt, perquè... Té la terita. Home, és responsabilitat, eh? Però hi ha càsting o és més aviat hi ha trucada directa? Hi ha fitxatges, també. No, jo crec que és una cosa més entre la cadena i la productora que deuen tenir altres alternatives. Tampoc sé què opina la cadena, ni no tinc ni idea. A veure, el que sí que domines molt fort és el tema del càsting dels concursants. Llavors, aleshores, criteris que tu tens allà apuntats en una llibreta, perquè deus tenir com tres columnes, no?, de canta bé, sí o no, donarà una mica de show. Sí. Hi ha gent que canta molt bé i no la feu passar, eh? És que no, ha de ser cantar una suma bé de tot, no? És... No n'hi ha prou, no? No. I no només per pot ser un bon concursant de tele. Pot cantar pitjor i ser millor. Exacte. Perquè es notarà més l'evolució, es veurà un canvi... I perquè un artista són moltes coses, perdó, no em toca... Efectivament, molt bé. És així, eh? Algun consell per a gent que es presenti? Com, per exemple, jo diria... Que intenti ser, no ser una altra persona. Sí, que no portin rotllo americanes daurades, ni res... Bueno, sí, no, depèn, si és el seu estil, sí. Perquè hi ha atenció. Però que quan més natural ets un... més li agrades el que t'està mirant. Però tu saps els nervis que es deuen tenir allà quan et veuen tu allà davant i tens què un micro... Què li has de dir? Que aquesta tia ha vist tota Espanya desfilant pel seu davant. Tu recordes aquell noi que deia «Soy un gigante, el príncipe del pueblo». Que un noi va voltar molt, mira, va fer viral. Sí, al davant teu. I era jo? Sí. No sé si eres tu o qui. Igual era un altre, clar. Penseu que hi ha quatre files. Era ella. Perdoneu, jo crec que ja anem tancant el tema del càsting. És que jo vull preguntar, perquè estic obsessionada també, el tema dels xipejos, perdó, ja sé que és molt pesat, però s'ha de parlar d'això. Jo t'ho resumeixo en... Quan acabi això, si alguna vegada se m'acaba la feina a Gis Music, muntaré una agència de matrimoni. Això volia dir-te. Tu ets d'aquelles que ja ho veus. No. No? No ho veig. Però no sé què foto... Bueno, no, que no ho faig jo només. Que vull dir que som un equip. Però, a veure... Gent jove, tancada. Literalment, afecto campamentos. Pues eso, què vols? I després, la vida les lleva i hi ha algunes relacions que continuen i altres que no, que es queden allà i ja està. Exacte. A veure, durant la setmana, la gent ens ha fet arribar preguntes. Ai, mare. Ara traslladem... Força bona gent, la majoria, sí. No sé, ara ho veurem. Que us ve. Tot bo. Això vol dir que arriba la veu del poble. La veu del poble. Proletariat! Aneu al metro!
Com t'ha comentat en Roger, en aquest blog jo faig de simple portaveu. No són preguntes meves, no m'hem a la fe, bueno, sinó bueno. És el que vol saber la gent. Ver. Com en Jordi Punguixeres et diu, quan et vam proposar ser director de l'acadèmia, què vas pensar? Estava a Canàries fent càsting d'OT 2017 i em va fer molt... O sigui, va ser allò... Per una part em vaig cagar de sí? por i per una altra em va fer molta il·lusió que pensessin que el tiner pensés sí. que jo podria ser... Vas dubtar o directament va ser un sí, que foi o no? No, no, vaig fer tres trucades. Vaig trucar primer al meu marit perquè això jo sabia el que implicava i tenim dos nens petits i... Gestions familiars, logístiques, sí, és important. Vaig trucar a la directora del programa Boom i Caigo, la productora executiva, perquè jo, a més, faig el càsting de Boom i per veure com ho veia ella i el que implicava que jo podia fer-ho les dues, deixar-la tranquil·la, que podia fer les dues coses, com ho veia ella. I vaig trucar al Toni Cruz, que és bueno, un dels creadors del programa. I tots tres em van animar i vaig pensar... I vas dir, pues pelante. Doncs gas. Pues va ser que sí. Gas. La Marteta 1897 pregunta, no et desgasta molt això de contestar tots els pesats de Twitter? Ja no contesto a tots, eh? El primer any vaig contestar més i ara ja he après a relativitzar. Sí. Molt ben fet, perquè és que... És que Twitter, quina gent, eh? Hi ha una cosa que em va ensenyar la Percebes, la Carolina Iglesias, i és a desactivar les notificacions de la gent que no et segueix. Uh-huh. I això rotllo. Et fa una criba que no veies. És una meravella. Llavors tenim la Lauri 228 que et pregunta, algun cop has votat a les nominacions no. / final com una espectadora més? No. Seria molt fort, eh? Va, la veritat, no, no. Algun cop tens els teus preferits. T'ho juro que no, no, no. No potser no va. Votar, però tenir... Home, això segur. Tenir preferits... Ah, és una persona. A veure, que t'agradaria que guanyés un i no l'altre. Un WhatsApp de grafisme, escolta, amb aquest guanyador que canvieu mal. Puja el tant per cent. No. Litz Natàlia et pregunta, quina és l'expulsió més injusta Oi. Que has viscut? I et demana que et mullis. Què he viscut? Més injusta? Jo què coño sé? No en té constància, Natàlia. No, és que injusta... Si el públic vota... Ja està, parlat al poble. No és que... La democràcia. Ara tenim les preguntes bonus. Ai. Tremolo. Oh. Han sigut tots molt bons, eh? La Chantaf01 et diu... Quins noms, eh? Quina és la vegada que t'has enfadat més amb un concursant? Punt, no s'hi val res del Cepeda. Això ho has afegit tu, perquè no ho veig ara aquí. Perquè... Ah. No. Quina vegada és la que m'he enfadat més d'un concursant? No, em vaig enfadar molt el dia que van fer la parada aquella a la porta de l'habitació, aquella huelga que no entenia perquè ho feien, ni... Aquell dia sí que em vaig emprenyar molt. OT Fans 17, 18, 20 et pregunta, i és l'última, que si fareu alguna edició especial ajuntant tots els concursants de la història Operació Triunfo. Un OT VIP. Sí, All Stars. Sí, això és molt difícil de fer, eh? Això vol dir que s'ha plantejat. Però vosaltres podeu fer coses encara més complicades i tot. Noemi, tot és possible al món. Home, jo si es pogués fer, jo... Imagineu-vos d'on he de firmar? El Bisbal amb l'Alfred a un costat. Ai, per favor, l'Alfred és molt, molt, molt fan del Bisbal. Per pues això. Imagina't, seria fantàstic. Pell de gallina, pell de gallina. I fins aquí la veu del poble. Una cosa que... Amb la primera pregunta que m'has dit, lo del si contestar al Twitter. Twitter és molt important, eh? Ens ajuda molt a fer el programa. Sí? Us dona sí, sí. pistes de... Home, ja un dia ens van avisar que la planxa de la Aitana s'havia deixat la planxa del cabell encesa. Ostres! Mira, sort. Vaig veure un tuit i vaig dir... Me dice que... Vaig pujar i efectivament, o sigui... Wow. Estava, vull dir que... Té coses bones, també. Sí, ens ajuden molt i ens proposen cançons, que també està molt bé. I ens ajuda moltíssim. Després hi ha un altre... Dark Side. Sí, que dius, vamos a dejarlo aquí. No sé si t'agafen dies així una mica tontos de nostàlgia i vas a recuperar versions i cançons que vau fer en anys anteriors o ja les tens massa sentides i no les escoltes a consciència?
No. Va, ja ho veig. No. El que sí que a vegades l'equip de xarxes sí que posa actuacions d'altres edicions i quan te les mires dius, hòstia, aquesta, per exemple, el Forever Young va ser una supergrupal amb els profes en directe, cantant tots en directe, va ser molt maco. Molt maco. Som a Catalunya Ràdio, Adolescents XL, avui parlant amb la Noemí Galera i estem a la recta final d'aquesta entrevista. I ara, no és que t'hagis de preocupar, però sempre fem l'interrogatori íntim a tots els convidats que venen. Quatre coses que saps millor que ningú, vull dir que per tant podràs respondre sense cap mena de problema, si vols. Si no vols, no. L'interrogatori íntim. Interrogatori, moment intens. Noemí, en Roger ho ha explicat molt bé. Són unes preguntes molt fàcils de respondre que has d'intentar respondre de manera concisa, clara i sobretot ràpida. Qui és el teu crush? El meu marit. Molt bona... Com ens ho sabem? Últim llibre que has llegit? Ai, el de la Rosa Montero. Ara no me recordo com es diu, porque es que tengo... ¿Te acuerdas cuando hablábamos seguido? Pues en ese punto estoy yo, hija. Última persona que has buscat a Instagram. I volem que treguis el mòbil per saber-ho del cert. No cal que ho ensenyis. No cal que ho ensenyis, però ho comprevis. Sí. L'última persona que has buscat a Instagram. El buscador et sortirà sota allà. Hòstia. A veure. A veure què me va salir. Tens nervis, ah, doncs pues mira, Jesús... Bueno, no. He buscat el nòvio d'una amiga meva... Per veure si... Perquè no sabia si era aquest cognom... Bueno, és un... Un tema. És igual. No apaguis el telèfon, que volem saber l'última conversa de WhatsApp, l'última frase sense que has rebut o enviat sense dir qui és, ni quan, ni context. Que jo he enviat... O que ha rebut. L'última cosa que tinguis a dalt de tot. Mira, molt... Està censurant contingut. I què vols que et digui? La frase, vull que em diguis l'última frase, que has rebut o has enviat. No cal ni qui ho diu. Mua. Oh, és un mua o mua? A veure, és igual, és un mua. Mua. Jo sí que hi ha una mica perduda. Últim cop que has plorat? Doncs deu fer temps perquè no me'n recordo. Doncs això és fatal, Noemí? S'ha de plorar més, sí? S'ha de plorar. Bueno. Clar, és que jo ploro molt a OT, llavors ja... Ja ho treus tot. Vengo llorada, ja. I per últim, quan fa de la teva última relació sexual? Doncs dilluns passat. Molt bé. Bueno, molt bé. Sempre està bé. És igual el que diguin, sempre dic molt bé. Estem a dijous. Doncs ja està, Noemí, ja ho tindríem. De l'1 al 10, què? 110, màxima comoditat. Quina mandra haver vingut. Ah, no m'ho he passat bomba. I a més, que el que passa és que, clar, treure'm a mi de casa a aquestes hores... No és fàcil, eh? És un repte, l'hem aconseguit. Fa fred. Sí. Fa fred, i a més, jo sóc una senyora gran, ja. I llavors arriba un punt que... Però ara... Arriba una hora que ja faig... A la que es fa fosc ja vas cap a casa? A mi també em passa, no sóc tan gran, he de dir-te, eh? Si et serveix de consol. Costa molt, però així també, quan s'arriba, es valora el confort de la llar. Sí. Sí, el gust que tindràs ara quan arribis. Oh, ja estiguis sí. A casa i diguis... Oi. Clar, això sortir... no t'ho treu ningú, s'ha de sortir. S'ha de sortir per no valorar... No sabes lo que tienes hasta que lo pierdes. Alliberar-te de la mascareta dins de casa teva. Que gustico. Bueno, va, deixem-ho aquí perquè això està degenerant. Noemí, moltíssimes gràcies, que tinguis un gran any clar d'èxit i, sobretot, salut. Això. Cuideu-vos. Important. Cuideu-vos i gràcies.